Hola, me dic Pere González Sabater, soc artesà de la fusta i a més m'anomeno artesà digital perquè utilitzo les eines digitals que tenim avui en dia per a poder fabricar els meus objectes i els meus dissenys. Bàsicament el que faig és dibuixo i creo dins de l'ordinador i després agafo i trec plantilles o faig anar a la màquina d'acord a el que he dissenyat prèviament dins de l'ordinador. Els meus dissenys. Vaig començar sobre l'any 2017 perquè venia del món dels drons i vaig fabricar impressores 3D i una fresadora 3D per a fabricar peces. Després em vaig donar compte que m'agradava molt treballar la fusta i vaig crear un petit dragonet en 3 dimensions en fusta, fet en fresadora, i allò em va introduir dins el món de l'artesania. I a partir d'aquí ja vaig muntar-me una màquina, que és aquesta que hi ha aquí detrás, tota feta casolana, en la qual ja vaig començar a poder fer els meus primers dissenys i tallar en fusta tot allò que jo dibuixava a l'ordinador. Això ara ja fa bàsicament 8 anys, 7-8 anys, i ha anat creixent en una altra màquina més gran per a poder fer peces més grans i més ràpidament i amb més qualitat.